JoJo's Bizarre Adventure és un dels mangas més famosos al Japó, que no destaca solament pel seu estil de dibuix detallat, història estrafolaria i els seus personatges pintorescos. En la seva versió animada és molt destacable la música utilitzada i sobretot, les veus de qui les cantant. En el dia d'avui dedicarem un espai, a parlar sobre un d'ells. Benvinguts siguin tots a Clutis Netcast, no. O allarguem més i comencem. Primers anys de vida. Kazuzu Oda va néixer a Hiroshima, Japó. Influenciat des de petit pel seu pare, professor de música, Oda va aprendre els fonaments de la música clàssica i va incursionar amb diversos instruments com el piano, la trompeta, la flauta de bec, etc. Sense rendiment de la vida, al gener de 2001, Oda va formar la banda No Regret Life amb Ryuta Ashigukia. La prefectura de Kagoshima, encara que la formació no es va finalitzar fins a l'inclusió de Genta Matsumura més tard aquell any. La banda va continuar actuant per tot el país, i finalment va publicar el seu àlbum Tomorrow is the End Day el novembre de 2002. Tots els membres de la banda es van traslladar a Tòquio el any 2004 per tal de concentrar-se plenament en la seva carrera musical. El febrer de 2005, No Regret Life va fer el seu primer debut important amb el seu senzill Melody sota el segell Sony Music Associated Records. 4 mesos més tard, al juny, van llançar el seu segon senzill Lost World, que es va utilitzar com a 9è tema final de la sèrie de televisió Naruto. El 2011, No Regret Life va deixar Sony i va establir el seu propi segell amb el nom de Spiral Motion. En aquest punt, Oda començaria a ajudar i gestionar a altres bandes. La banda va llançar 5 àlbums complets, 4 mini-àlbums i 7 senzills abans de la seva separació el 2013. Koda Oda va debutar en solitari sota el nom de Koda amb el seu senzill Blood Stream. La cançó, escrita per Saori Kodama i composta per Toshio Kiyomori, es va utilitzar com a segon tema d'obertura de l'adaptació a l'anime del 2012 de JoJo's Bizarre Adventure. 闇を欺いて切な音交わして刃すり抜け奴らの隙をつけ貫いた想いが未来を開く。 En la seva primera setmana de vendes, Blood Stream va vendre 21.000 unitats, arribant al lloc número 4 a les llistes d'àlbums setmanals d'Oricon. Més tard Koda interpretaria JoJo Sonuki no Kyoko End of the World sota el nom del grup Jopun Stars juntament amb Hiroaki Tominaga i Jin Hashimoto. El segon àlbum de JoJo's Bizarre Adventure, la col·lecció de cançons d'antologia, inclou cançons cantades per Koda com Goodbye Nostalgia i Givalki Crazy Me Beat. Curiosament, la cara de Koda va ser un misteri durant molt de temps i va romandre anònima, fins a estrenar aquests últims temes, els quals van cantar en directe junt als seus companys i els fans van poder veure, per fi la cara rere la preciosa i aguda veu del Koda. Això va ser anys després de publicar un dels seus més grans èxits, Blood Stream. El 24 de desembre de 2016, es va publicar una versió col·laborativa de Great Lies i es va presentar a l'episodi final de JoJo's Bizarre Adventure, Diamond is Unbreakable. Van utilitzar el pseudònim Junitet i Koda va ser un dels cantants entre Hiroaki Tominaga, Jin, Teru, Bata, Karen Aoki i Daisuke Zagawa. El seu senzill, Finding the Truth, s'utilitza com a tema final de l'OVA de Tu's Spoke Kishiba Rouen. És notable com la primera incursió de Koda en el cant d'anglès. L'últim treball de Koda és Fighting Gold, la primera obertura de JoJo's Bizarre Adventure, Golden Wind. Fighting goal 自分の道を信じた者だけがいつか輝ける命の限り神にも逆らい
El senzill CD es va llançar el 14 de novembre de 2018, juntament amb l'accés a les populars plataformes de reproducció de cançons. A finals del 2019, va formar una banda amb el baixista Ryusuke Tanaka i el bateria Yusuke Umi i alias Asa i ell mateix al piano i la veu anomenada Coda Piano Trio, interpretant versions inspirades en el jazz acústic de diverses cançons temàtiques de JoJo's Bizarre Adventure. られるのは前と進む心地べたを這いながら見上げたあの空の星を捕まえる歌誰も知らない未来へ揺るぎない絆と傷だらけの学校また抱きしめて歩き出そう Fighting World 光を放て全てを塗りつぶせ